Viure en comunitat. Els pisos d'avui en dia no estan insonoritzats. I mireu si estan mal fets, que com et tires dos pets entera tot el veïnat. Jo tinc un apartament amb les parets tan estretes que quan vinc de treballar, per tal de no molestar, he d'anar de puntelletes. Tot retrona, tot se sent. Jo ja estic desbaratat. I això és un inconvenient de viure en comunitat. Se sent la tele de dalt, la de baix, la del costat. I això em fica a mi malalt, sobretot si estic gitat. També em fica molt nerviós i és difícil suportar que el teu veí tinga un gos que no pare de lladrar. No fa res l'animalet, és que és un poc desficiós. I et fiques de mala llet perquè tu ja estàs fartet de sentir lladrar el gos. Tampoc no saps què cuinar, perquè si torres sardines, es queixen unes veïnes, i si torre una cigala, ja es queixa tota l'escala. I és que això de les olors quan vius en comunitat, tant si fa fred com calor, sempre entra pel desllunat. I si tens veïns porreros que viuen al teu costat, només alces la persiana, de l'olor de marihuana et quedes mig col·locat. Això qui fuma no ho nota, però si no ho has tastat, es pujarà la cabota i et deixarà pardalat. Faré com molts propietaris, perquè estic tan cabrejat que he decidit no pagar els gastos comunitaris que té la comunitat.